Avui, en el Mas Ma Casa, parlarem d'una obra molt particular. Ens estem referint a la taula de la Santíssima Trinitat, datada aproximadament cap al 1525. Es tracta d'un exvot popular, que varen donar vàries famílies nobles a la Seu. Aquestes famílies es varen refugiar a la catedral durant el conflicte de les Germanies i varen lliurar l'obra com a mostra d'agraïment. És una obra de grans dimensions, construïda a partir de taulons verticals de fusta policromada a l'oli i protegida per un guardapols, seguint la moda de l'època. En ella es representa la Trinitat antropomorfa: Pare, Fill i Esperit Sant en forma humana. Els tres personatges, asseguts sobre nígols, beneeixen amb la mà dreta i amb l'esquerra porten els seus atributs: la creu per al fill, el globus terraqüi per al pare i el colom per l'Esperit Sant. És un dels pocs exemples que es conserven a Europa de la representació de la Trinitat en tres persones, ja que aquesta iconografia va ser qüestionada en el Concili de Trento. Originàriament, l'obra es trobava ubicada a la Capella de la Trinitat, un dels espais que acolliren les famílies nobles que la donaren. Arran de la restauració de Gaudí, l'any 1904 va passar a l'atri de la sagristia de Vermells. Després de la seva restauració, l'any 2012, va passar a l'escala que dona accés a la capella. I el 2020 es va traslladar al Museu d'Art Sacre de Mallorca, per a que tothom la pugui contemplar sempre que vulgui.